Hola, què tal? Soc en Joan Garrido, soc actor i director d'Arts Escèniques i soc el gerent d'Espai Mil Notes de l'Escola de Teatre que teniu aquí a Granollers. Oferim diferents tipus de serveis, com pot ser, per exemple, l'escola de teatre. També podeu llogar les nostres sales per fer festes o esdeveniments i l'organització. I també us podem portar qualsevol animació que vulgueu a casa vostra. O sigui, cap dia us esperem. Doncs ja ho sabeu, si voleu venir a practicar el català, aquí al nostre centre Espai Mil Notes podreu practicar-ho. Aquí us esperem. Fins la propera!